Godella necessita un nou Pla General d'Ordenació Urbana fet des de la participació ciutadana. Després de 30 anys, l'actual pla no ens serveix. La gent del bloc Compromís volem protegir els edificis singulars de Godella. Volem reservar sòl per a les dotacions públiques que ens calguen. Volem executar el pla especial per a la zona de les Pedreres. Volem sòl per a fer vivendes de protecció oficial i evitar que els jóvens se'n vagin fora a viure. La gent del bloc som gent com tu, gent en compromís pel nostre paisatge i pel nostre patrimoni. Volem una Godella més sostenible, amb més transports públics. Per això volem el soterrament de les vies, però sense que hipoteque el nostre futur i sense agredir-lo. La gent del camp necessitem el suport de l'Ajuntament i de la Generalitat per a poder viure de la nostra feina i mantenir l'horta verda i viva, sense autovies i especulacions urbanístiques. Necessitem definir espais per a l'oci, regular la protecció de l'horta, adaptar el nostre poble als discapacitats, fer més carrils bicis connectats amb la resta de pobles i amb València. Hem de dissenyar la Godella dels propers 20 anys, una Godella més jove i amb més vida.